S'acaba la quinzena solidària de la ciutat de Calella i des de Ràdio Calella Televisió ens hem dedicat també durant 15 dies a parlar de solidaritat, a parlar amb la gent que hi treballa i amb la gent que més coneix aquest tema. Hem fet, per exemple, una sèrie d'entrevistes amb les entitats que treballen en projectes solidaris. Hem parlat amb algunes d'elles que ens han explicat quins són els seus projectes, com treballen i a què es dediquen, i amb totes hem fet una referència al lema de la quinzena solidària d'aquest any, la crisi humanitària del refugiats. Hem parlat també en aquestes entrevistes amb l'activista calellenc Quim Fàbregas, que va estar als Camps d'Idomeni, amb la regidora també de Solidaritat de l'Ajuntament de Calella, Cindy Rando, i amb una refugiada, en aquest cas sud-americana, Anna Surra, que actualment és congressista al Congrés dels Diputats a l'Estat espanyol per part d'Esquerra Republicana, que va venir expressament a Calella per explicar-nos la seva experiència. Durant aquesta quinzena solidària hem organitzat també una taula rodona per parlar de la crisi dels refugiats. Justament al final d'aquesta taula rodona va haver-hi un oferiment cap a l'Ajuntament provinent del sindicat Pau i Solidaritat de Comissions Obreres, on s'oferia a Calella la possibilitat de ser el primer municipi de Catalunya a acollir una família refugiada siriana que en aquests moments està a la ciutat de Barcelona i que necessita un poble d'acollida. Hem donat cobertura mediàtica a tots els actes i les accions que ha fet l'Assemblea Ciutadana Calella pels Refugiats, diferents activitats que han organitzat per conscienciar la ciutadania i perquè aquest conflicte de la crisi dels refugiats, doncs se'n parli i no quedi en l'oblit. Hem fet també des de Ràdio Calella Televisió un vídeo amb imatges de la campanya Lliguem-ho-e, impulsada justament per Calella pels refugiats, on diversa gent de Calella s'ha fet fotografies amb les mans lligades, amb brides, per denunciar el mal tracte que reben els refugiats que fugen de Síria quan arriben a la Unió Europea, quan arriben a Europa i volen travessar la frontera. I també hem donat, evidentment, cobertura mediàtica als actes de la quinzena solidària, que han estat el sopar solidari i també el sidral solidari. Aquests han estat els actes i tota la feina que hem fet des de Ràdio Calella Televisió durant aquesta quinzena solidària, però això no acaba aquí, malgrat que sí que acabi la quinzena. Nosaltres, des de Ràdio Calella, evidentment, continuarem donant cobertura informativa a totes les accions, a totes les activitats solidàries que es produeixin a la nostra ciutat i també, evidentment, a tot el que tingui a veure amb la crisi humanitària dels refugiats sirians. Farem seguiment, evidentment, de tota aquesta qüestió. Ho podran seguir diàriament a través dels nostres informatius, en els nostres mitjans de comunicació habituals, la ràdio, la televisió, també la nostra pàgina web i, evidentment, les xarxes socials, Facebook i Twitter.